Les dones tenim dret a tornar a casa sense patir, sense témer les ombres, sense por. Ens volem lliures. Moviment d'Esquerra diu no a les violències masclistes. En els 2 primers trimestres del 2020 s'han produït 5.864 denúncies a Catalunya relacionades amb la violència masclista en l'àmbit de la parella. Moviment d'Esquerres diu no a les violències masclistes. Assetjament sexual en l'àmbit laboral, tolerància 0. Moviment d'Esquerres diu no a les violències masclistes. Les violències masclistes patides per dones grans acostumen a ser violències amagades, sovint per por o vergonya. Moviment d'Esquerres diu no a les violències masclistes. Moltes persones només perceben la violència masclista quan hi ha agressió física. La gelosia, els insults, el control, també són violència masclista. Moviment d'Esquerres diu no a les violències masclistes. Acabar amb les violències masclistes és cosa de tots i totes. Moviment d'Esquerres diu no a les violències masclistes. Les violències masclistes són la xacra de la nostra societat. Us volem vives. Moviment d'Esquerres diu no a les violències masclistes. Treballem tots i totes per aconseguir la igualtat de gènere i erradicar les violències masclistes. Moviment d'Esquerres diu no a les violències masclistes.